Els humans i la resta d'animals compartim més que el planeta en què vivim. En aquest programa, subjectivament i a mode d'entreteniment, relacionarem l'última actuació dels pilots amb alguns comportaments o actituds o aptituds d'alguns animals. Avui, al circuit de Phillip Island, Austràlia. Comencem la jungla de MotoGP. Bé, doncs MotoGP tornava a Phillip Island, un circuit històric en el que feia uns anys que no es corria. I un any més no ha decepcionat. Ha sigut un gran premi superinteressant, superemocionant i crec que ha sigut un cap de setmana dels millors del que va de la temporada. Però anem al que anem i anem a classificar els animalets i els pilots, començant per la serp. Per a mi la serp d'avui clarament ha sigut Fabio Quartararo. Parlem d'una espècie amb un caràcter molt volàtil. Pot aparentar indiferència i tranquil·litat i agredir als pocs segons. Amb comportaments inesperats, pot ser tranquil·la i passiva, com agressiva i letal. Està considerat un dels animals més impredictibles del món. Bé, dic Fabio Quartararo perquè clarament la serp amb el seu caràcter volàtil és que no sabíem què ha passat amb Fabio Quartararo. Ha sigut molt estrany. Ha tingut un error garrafal en una frenada que això ha fet que anara fins al fons de la graella, el que ha ocasionat que en voltes següents se n'anara de davant i es caiguera. Així és que un cap de setmana desastrós per a ell, desastrosíssim, perquè ara sí que sí tira per la borda tot l'avantatge que tenia respecte a Pecco i a Aleix. I passem a la formiga. La formiga per a mi avui ha estat entre dos pilots, entre Pecco i Marc. Estem davant l'insecte amb major massa cerebral que existeix. Són intel·ligents, metòdiques, treballadores i grans estrategues. Coneixen la jerarquia, tenen una gran dedicació i compromís amb el grup. És la representació pura de la constància i el treball. Per una banda, el caràcter treballador i entregat de Marc Márquez ha fet que estiga on està a dia d'avui. Una barbaritat la seva retornada, la veritat és que ningú esperàvem que amb tan poc de temps de recuperació i amb una onda que està funcionant fatal fera el que està fent. I per altra banda, Pecco Bagnaia perquè realment és que no falla. Du ja 6 o 7 gran premis quedant ahí en el top 3 guanyant 5 de les 7 carreres últimes, de veritat que està imparable i este treball ha fet que li retallara, com bé sabem tots, de 90 punts en desventatge a estar líder del mundial. Així és que per a mi estos dos són els pilots que podria atribuir a la formiga. Dieu-me en comentaris a veure qui vos pareix el més oportú, encara que bé. Es pot repartir entre els dos. I passem al teixó de la mel. Per a mi el teixó de la mel avui sí que claríssimament ha sigut Jack Miller. Tenaç i resistent, mai deixa escapar la seva presa. Un animal que no li tem a res, tot i el seu xicotet tamany, és conegut per les seues feroces habilitats defensives i la seva agressiva naturalesa. Està considerat com l'animal més valent de tot el món. Bé, el que ha fet Jack Miller avui ha sigut espectacular, per a mi brutal, perquè no sols és que ha demostrat un ritme que jo crec que està per a guanyar la carrera si no haguera tingut l'accident i amb Àlex Márquez, sinó que a més d'això li atribuís que el teixó de la mel per la valentia que ha tingut. Per què? Perquè no només és que anava a guanyar la carrera, sinó que se l'estava jugant amb Pecco Bagnaia, que és el seu company directe d'equip i el màxim aspirant a dia d'avui a guanyar el títol. Però res d'això li han portat a Jack Miller i ha anat a per ell a muerte. Li ha tirat la moto en diverses ocasions, ha intentat adelantar-lo, de fet l'ha avançat 2 o 3 voltes i no d'una manera que ha passat desapercebuda. No, ha anat a per totes. Així és que per a mi, merescudíssim en el dia d'avui, Jack Miller, encara que desgraciadament ha tingut aquest accident que no li ha permès materialitzar res del que estava fent. I anant al següent animal, per a mi la tortuga d'avui claríssimament també ha sigut Maverick Viñales. Tranquil·la i despreocupada, no té pressa per arribar al seu objectiu. Són exploradores, però al seu ritme. Tot i ser una ràpida i excel·lent nedadora, és el reptil més lent de tot el món. Bé, doncs Maverick Viñales de fet no havia fet un mal cap de setmana, però la carrera ha sigut... No tinc ni paraules, no sé realment què ha passat perquè tant Aleix com ell han anat molt lents, però lo de Maverick Viñales ha sigut abrumador. De fet, feia temps que jo no el veia anar tan lent, no sé si ha tingut algun problema, perquè sí que Aleix Espargaró ha reconegut que algun problema amb el pneumàtic tenia, per això que no ha pogut mantenir el ritme i ha anat baixant posicions, però Maverick Viñales no sabem ben bé, però ha començat a baixar posicions i ha acabat quasi al final de la graella, així és que fatal. Maverick Viñales per a mi este cap de setmana, la tortuga. I per a finalitzar li vaig assignar el guepard, el més ràpid de tots, a Alex Rins. Aquests animals diürns cacen a primera hora del matí i a última hora de la vesprada. Cacen gràcies a la seva desenvolupada vista i gran velocitat. És el mamífer terrestre més ràpid de tot el planeta.
Merescudíssim el guepard per a Alex Rins al meu criteri, perquè la carrera que ha fet avui ha sigut espectacular. Deixes que trobàvem a faltar d'Alex Rins. Tots sabem que Suzuki està passant per una època fatal, de fet les últimes carreres ja abans que abandonen el Mundial, però el talent, l'elegància, la classe que té Alex Rins conduint és indiscutible. Però avui, a més de tot això, tenia una velocitat espectacular. Després d'avançar moltes posicions al principi i baixar, avançar, la carrera d'Alex Rins per a mi ha sigut d'ixes que se'n recordarem sempre. La carrera en general també, perquè ha sigut un carrerón, però la d'Alex Rins ha sigut suprema. Finalment s'ha fet amb la victòria d'un gran premi que, com dic, per a mi ha sigut super emocionant, super complet, super entretingut. Així és que merescuda victòria per a Alex Rins i per a mi el guepard d'aquesta setmana. I bé, fins ací la jungla de MotoGP d'aquest Gran Premi d'Austràlia al circuit de Phillip Island. Jo crec que, com dia abans, un gran premi espectacular d'estos que recordarem sempre. Sempre en Phillip Island passen coses molt espectaculars i este cap de setmana no ha sigut menys. Hem tingut un cap de setmana des del primer fins al desè, pràcticament, en el que ha hagut un muntó d'adelantaments, caigudes, tal, ha sigut espectacular. Una carrera d'estes de MotoGP que jo almenys trobava ja prou a faltar, perquè últimament n'hi havia molta emoció, però crec que este cap de setmana li ha donat molta més emoció a només 2 carreres de que acabi el Mundial. Així és que res més, espero que vos hagi agradat esta selecció d'animals i pilots com sempre i ens veiem al següent Gran Premi a Malàsia. Adeu!